El Banc del Temps és un projecte que es basa en un intercanvi de serveis que es demanen o que s'ofereixen i que el preu que tenen és el temps que s'hi dedica. Avui us presentem el projecte del Banc del Temps a les escoles on els alumnes intercanvien els seus coneixements entre ells. Una miqueta és explicar-vos com funciona a diferents etapes. Tenim una etapa de secundària que fan un banc del temps tutorial, fan intercanvis 2 a 2, tots els nens i nenes acaben intercanviant allò que saben i s'ensenyen i aprenen l'un de l'altre. El nom que li hem posat, el sobrenom que li hem posat en aquest banc del temps és Ensenya i Aprèn, i fa uns quants anys que ho estem fent a primer d'ESO de secundària. I entren tota mena d'habilitats. Una de les habilitats, per això ha de tenir a veure amb el currículum de primer d'ESO, ha de ser o alguna cosa d'anglès o de matemàtiques, aleshores intercanviant ajuda també. Alguns es fan recuperació de matemàtiques, uns altres ajuden a repassar anglès. És una de les habilitats que han de tenir, han de presentar del gran àmbit que poden fer. La resta hi ha coses curiosíssimes. I en canvi amb els més petits a primària fem una modalitat una mica més ajustada. Són nens més petits i llavors fem com un petit taller. L'intercanvi ja no és de 2 a 2, sinó que és un tallerista que ensenya a fer alguna cosa que té a veure amb art i dos aprenents, posem per cas, i al cap d'uns quants dies canvien aprenents i talleristes, de manera que al llarg de tot el projecte hi ha nens i nenes que s'ensenyen mútuament alguna cosa que saben. L'any passat, 5è i 6è, vam fer tallers, que era el taller d'experts del Banc del Temps. I cadascú proposava 4 coses per 2 setmanes. I tots els altres havien de passar com a mínim una vegada a àrea. I intentar aprendre una mica tot el que ens interessava i això. Com, per exemple, tocs amb pilota, teatre, diàbolo també, PowerPoint, altres varietats que ja tinguessis qualitats i que als altres ens interessen. Jo soc la Maria i ella és la Lorena, ella és la Paula, però està amb una altra persona. Aleshores ho vam fer a segon d'ESO, el curs 2009-2010, i ara estem fent batxillerat. Aleshores ho vam fer arran del treball de síntesi que va tractar de la multiculturalitat. Aleshores, arrel d'això, vam fer el banc del temps, que la professora ens va passar una fitxa amb el que podíem ensenyar i el que volíem aprendre. Aleshores, depèn de l'oferta i la demanda, vam fer uns grups i dels coneixements que tenia la persona vam fer grups del que volíem i vam fer futbol, hip-hop, grafiti, balls i henna, perquè el nostre l'institut té la qualitat que hi ha gent de tot el país, de tots els països. Aleshores, podíem donar coneixements tradicionals d'aquí i ells també del seu país. Aleshores vam fer un taller de henna. I el hip-hop i el grafiti és més Amèrica i això, però no tenim Amèrica. Aleshores, els alumnes de segon d'ESO només van fer un ordre de preferència del 1 al 6 i depenent d'això vam fer els grups, que vam fer 2 grups de 3 quarts més o menys, i aleshores vam fer 2 de futbol, 2 de hip-hop, 2 de grafiti, 2 de balls i 2 de henna. Aleshores el que vam fer nosaltres va ser de ball, que vam fer, cada una sabia més un tipus de ball i aleshores vam gravar música. Sí. I informació als instruments de cada especialitat. I encara que vam ensenyar nosaltres, la gent venia de la República Dominicana, la bachata, la salsa, la bachata i el merengue. I llavors també
taller també vam aprendre molt de la gent. I també vam fer hip-hop, rock, flamenco, que és més d'un altre, o sigui, més d'aquí. Més tractat per nosaltres, sí. Per exemple, el flamenc, el seu origen és a Andalusia, i llavors, com ja havíem fet classes, quasi de tot, vam poder ensenyar molt del que sabíem nosaltres. I aleshores, vam gravar el disc, vam començar fent passos, sense música, i després ja quan havien après vam fer la pràctica i vam ballar. I a l'acabar el taller vam preguntar a la gent què els havia semblat, si els havia agradat, si havien après bastant, i va sortir molt bé, i els professors també van acudir al nostre taller, perquè hi havia professors que també volien aprendre a ballar. Però en aquest cas, o sigui, nosaltres vam donar però no vam rebre, però vam rebre més coses abstractes, o sigui, la confiança de la gent que en un moment pot ser que els veiem per l'institut i no parlem amb ells, i aleshores allò va fer com una connexió. Aleshores vam rebre com confiança i connexió amb ells. I va ser allò, però no vam aprendre res, però sí que va ser abstracte. I a relacionar